No em pensava que fos tan mala peça el senyor jutge. Mira si estreny fort. I la Glòria s'esvera molt de pressa. Quines ungles! No es claven en el cor. És que amb la cambra Feta mida, si respirava bé i estàvem sols. m'hi trobava la pell massa encongida i eren massa a la vora dels llençols. I això us fa por? No és por. Doncs de què es queixa la vostra llengua? Què és aquest secret? Cap dona es pot fiar de mateixa. Déu-nos un guard d'un després d'on ja està fet. Mireu, no ho sé comprendre. Per què ho tracteu així, Glòria? Per què? El senyor jutge m'ha volgut ofendre. M'agradaria veure'l més serè. Què perseguiu? I com voleu que us miri? Glòria, per caritat, parleu-me clar. Creieu que un home aguanta aquest martiri de veure com s'acosta i com se'n va el que em desitja? Meu estar amable fins poder-me imaginar qui sap què. Naturalment no sóc cap miserable. El senyor jutge amb l'amor no hi entén res. Potser no, però us dic que la femella que fa el que vos heu fet, que dona peu per poder beneir la bona estrella, no s'esvera com vos us esvereu. Tot el contrari, jo estic molt tranquil·la. Em sembla que és vostè qui està esverat i no sap per on les enfila. I com enamorat, no és cap bon plat. No us crec de res. Sou falsa, però encara us trobo més per mi. M'agradeu més. Sé el neguit i el despit que us aclapara. Sé la tristesa que tindreu després. Vostre marit us ha avorrit la porta, però teniu la vida dins la sang. La febre del desig no l'heu pas morta. Sou com totes les dones. Sou de franc i sou pels homes. Potser sí. No ho nego. I què heu de dir? Glòria, per caritat, jo vos ho prego. Si m'heu perdut, doncs no us rigueu de mi. Senyor jutge, comprengui. Si algun dia em resta un sol pols d'alegria dintre el pi, en qui em plagui jo faré la festa. Voleu dir que no sóc vostre partit? El senyor jutge és un cervell del bat. Vull dir que jo no sóc tan generosa com diu per estimar. Per estimar per caritat. I qui us en parla d'estimar perquè sí? Què us heu cregut? La garça es creu que jo no sé empaitar-la? Doncs no volia ofendre el senyor jutge en aquest cas. Gasiveria. Teniu el sentiment d'un escarràs. Sou una dona d'hostal. Si ja m'agrada. És per aquí que voleu que ens venim? Teníeu por de no ser prou ben pagada? Jo sóc un jutge que no mira prim. Quan un desig em crema no t'hi espera, però no sé fugir com un bergant. Podeu prendre les unces, hostalera. Teniu, voleu cobrar per endavant? Les unces. I són unces ben daurades. Esclar, fan tanta falta i fan tan goig. I aquí en veiem tan poques de plegades. I ves, per una unça qui no es torna boig. Ja podeu cantar del de les trones. El senyor jutge sap millor cançó. I sap el senyor jutge que hi ha dones que per diners no tenen mai un no. Fixi-s'hi bé en aquest front. Hi ha un rètol que diu perill de mort, que no m'entén. Ai, senyor jutge, si no fos tan brètol, li faria un petó per innocent. Si sou engorronida i si sou freda, a casa encara en tinc un bé de Déu. No us feu la desmenjada amb la moneda perquè després potser us sabria greu. Tant se me'n dona, que s'ho cregui o que s'ho empassi, m'és igual. Però ni les cadires d'una estona, ni el que ha begut a dintre l'hostal, li donen dret a baves de malícia i de ferir-me en insults. Jo no sóc res, jo no entenc de sermons ni de justícia, però tinc més vergonya que vostè. Vostè feia la glòria despitada amb la història que es diu del seu marit. I no podrà resistir aquesta vegada que amb poques penes en caçaré profit. I si és que el meu marit traieix la meva sang, ningú em pren l'escalfor d'aquesta boca, ni amb diners, ni per força, ni de franc. Vostè serà molt viu, tant com la tinya, però a la cuina no s'hi pela gat. I si li han dit que Ripoll és una vinya, senyor jutge, a vostè l'han enganyat. I si li han dit que hi ha dones com Mosteles que es deixen festejar pel primer boc, a millor banda pot parar les teles, perquè d'aquestes dones jo no en soc. Ets tu. Les sentències són escrites que el senyor jutge va al dematins? I vos acostumeu a rebre visites acompanyat d'uns ganivets tan fins? És que duia l'intent d'escorxar un marrà molt marrà que hi ha a l'estable. Però aquí no hi ha ovella ni marrà. Oh, no es pensi, qui sap. De vegades per aquí veig un bestiar d'allò tan fi que amb banyes de tossuderia
fins dur casaca i corbatí. M'amenaceu? Diable, qui em priva? Jo l'aconsello guillar, perquè una vella em pessiga la geniva, i quan em deixi de pessigar, no responc si el tip per aquí a la vora pugui sortir tranquil·lament o amb els budells en fora i les galtes tocant a sometent. I és de debò? És de debò que fible, i que hi posa molta bona voluntat. Adéu-siau, senyor hostaler terrible. Passo bé, senyor jutge enamorat.